La literatura catalana medieval recull escrits de clergues, homes d'església, sobretot frares, però també clergues seculars, preocupats per la instrucció religiosa i cultural dels laics. Aquesta personal van produir molts de textos que no eren finalitzats a fer literatura. Per exemple, Francesc Eiximenis, que és el més notable de tots, que va escriure muntanyes de paper, doncs va escriure monografies sobre els àngels, les dones, una vida de Crist, i una enciclopèdia que es diu Lucrestià, enorme, on es parla de tots els temes possibles i imaginables. En l'exposició dels materials utilitzaven anècdotes i historietes i un estil amè, viu, per fer atractiva la seva obra. Per això hi ha molts aspectes d'aquesta contribució dels frares que tenen ingredients literaris, com també els tenen els sermons de Sant Vicent Ferrer, que no volia fer literatura, òbviament, però que ens ha regalat un munt d'anècdotes, d'històries i de formes expressives molt notables.